I ara volíem dedicar una part del programa a parlar d'una entitat poc coneguda, però que en els últims anys ha anat creixent i fent cada volta més coses. Parlem de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Què fa? Com ajuda als seus associats? On estan presents? Anem a conèixer més coses de la mà dels nostres convidats d'avui. Tenim a Quico Fernández, que és vicepresident de la Federació i alcalde de Sagunt. Benvingut. Hola. I tenim també a Eva Sanchis, que és vicesecretària de la Federació i alcaldessa de Godella. Benvinguda. Moltes gràcies. Bé, què és realment per a que els televidents de Levante Televisió estiguen informats del que fa, del que és i quin és l'objectiu, sobretot, d'esta federació? Bé, la federació, igual que hi ha una federació a nivell de l'estat espanyol, la Federació Valenciana és una entitat, perquè no és pròpiament l'administració, que dona servei als més de 500 municipis que té el nostre país i que assessora en aquelles matèries que evidentment poden millorar la qualitat dels serveis que presten, la gestió, informa sobre o organitza també el que és la formació, especialment la formació de funcionaris, però també de vegades de càrrecs electes, informa sobre subvencions, ajuda a que, diríem, els municipis, especialment encara que estan tots els municipis i també les diputacions, però especialment aquells municipis que no tenen, diríem per la seva dimensió, una estructura prou gran, puguen tindre accés a totes aquestes informacions i formacions que al final van a redundar en que presten un millor servei als ciutadans. Ajudeu a estos municipis, però d'alguna manera també s'heu convertit un poc en un altaveu de reivindicacions d'interessos d'això, de municipis que són xicotets i que potser no tenen aquest espai o aquest altaveu per a fer-se sentir. Sí, nosaltres des de la federació, de fet l'any passat tinguérem unes jornades a Cinc Torres que enguany seran a Cofrent, se va fer una declaració i s'ha fet com una comissió especialitzada en defensar els interessos dels pobles més menús, tots els problemes que tenen de despoblament, en matèria sanitària, educativa, etc. Però també no només en aquesta comissió, sinó que moltes de les eines que nosaltres posem en marxa, com per exemple la plataforma ANEN d'esdeveniments públics, ve molt bé als pobles menús que tenen molt poca infraestructura, perquè pensem que n'hi ha ajuntaments on tenen una persona que exerceix la secretaria d'intervenció i va un dia o dos a la setmana i tenen 3 persones treballant en tot l'Ajuntament. Clar, i al final els problemes que aquests ajuntaments tenen són els mateixos que té un ajuntament gran i té moltíssim menys personal. Anem a fer parada en això, en la formació que ha comentat Quico. És un dels pilars bàsics de la federació. Quin tipus de formació i a qui va dirigida? Dirigida fonamentalment al funcionariat, és a dir, als treballadors i especialment en aquells ajuntaments. Un ajuntament com el de Sagunt, que té 600 treballadors, evidentment també participa dels cursos, igual que altres municipis grans, però hi ha, com ha dit Eva, moltíssims pobles que no disposen de la pròpia formació, de l'autoformació que fan els ajuntaments. Aleshores, els formem en tot tipus de tramitacions, de la gestió. Els cursos van destinats des de lo que seria l'obtenció de programes europeus, perquè moltes voltes els municipis no tenen accés i es perden totes aquestes subvencions, a una millora en la gestió en general, no? Sí, jo d'ahir sí que voldria insistir que la nostra gran aposta durant aquests 4 anys, este mandat, és la formació tant dels empleats i empleades públics com dels càrrecs electes. I, per exemple, la veritat és que orgullosos de com s'està desenvolupant perquè hem duplicat els fons que hem aconseguit per a formació i hem gestionat molt bé perquè duplicant els fons hem triplicat el número de cursos que en aquests moments estem fent i sobretot perquè els cursos que s'han dissenyat no s'han dissenyat des d'una institució que està desconnectada de la realitat, sinó que hem estat en contacte en els col·legis de secretaris, d'interventors, en els col·legis de treballadors socials, en tots els organismes professionals que coneixen ben bé el dia a dia, les necessitats, i per tant s'ha dissenyat una formació que és molt diferent a la que se feia abans. De fet, nosaltres en aquests moments tenim quasi 15.000 sol·licituds de formació, que és una quantitat molt important perquè estem dissenyant cursos que realment a la gent li interessa. No hem anat a lo còmode, que haver sigut què se feia tots els
anys, Word, Excel, llei 30, llei de contractes, etc., sinó que estem fent uns cursos sobre igualtat de gènere, sobre transparència, modernització, la nova legislació, i cursos que realment estan interessant molt, i jo crec que estem donant a conèixer en aquest sentit molt la formació als empleats i empleades públiques, però sobretot també ara a les persones que han resultat càrrec electes durant aquest mandat, perquè hem de pensar que ha entrat molta gent nova a l'administració que no tenia molta experiència de gestió pública en una administració local, i per tant aquests cursos van molt bé, de gestió econòmica financera, de gestió de la comunicació, de com gestionar un grup i un equip de govern, i la veritat és que estan tenint molt bona resposta i és una aposta també clara. Sí, una època de canvi molt important en tota l'administració electrònica que s'ha de posar al dia. Això evidentment costa i la gent ha de tindre aquesta formació, de la mateixa manera que hi ha molts canvis, hi ha hagut molts canvis en l'administració. Pensem que els municipis, i aquesta és una de les tasques que també nosaltres fem com a federació, són la primera línia davant del ciutadà. El ciutadà el primer que té és davant el seu ajuntament, els seus funcionaris, els seus polítics, als quals els demana, els planteja els seus problemes. Però, en canvi, és una administració que està absolutament infrafinançada. És a dir, el sistema espanyol, al contrari que altres sistemes que estan més equilibrats, planteja l'administració local com l'última de la classe, quan ha de ser la primera. Això no només pel que respecta al finançament, sinó també pel que respecta a les competències. I en els últims anys, el govern de l'Estat, el govern del Partit Popular, ha plantejat una sèrie de limitacions, una sèrie d'imposicions en matèria d'estabilitat pressupostària, per exemple, que el que fan és, d'alguna manera, encotillar la possibilitat, limitar l'autonomia dels municipis a l'hora de prestar. De tal manera que hi ha municipis que tenen una situació financera, una situació econòmica sana, totalment sanejada perquè han plantejat bé les coses, perquè no s'han endeutat de manera irresponsable i no poden destinar part d'aquests diners a millorar la vida dels seus ciutadans. Això és molt greu, perquè tot i que moltes voltes el Partit Popular ho planteja des de la perspectiva que és una línia d'actuació a nivell europeu, això no és cert. És a dir, l'estabilitat pressupostària, el fet de ser responsable dels comptes, és bo, però evidentment és bo fins a cert punt. Jo a vegades diria això és com el règim, com les dietes. Les dietes estan bé, si una persona té sobrepès, és convenient que faci una dieta, però si se va passant la dieta, al final tindrà un problema molt més greu que el sobrepès, que serà, evidentment, una malaltia. I aquestes lleis que està aprovant el govern espanyol, especialment Montoro, ens porten a una incapacitat de poder ajudar a la gent que realment ho necessita. Nosaltres desenvolupem plans d'ocupació perquè pensem que hi ha molta gent que no té treball i tenim de vegades la possibilitat d'ajudar a la gent i ens posen aquests límits perquè se fa una política pensant, jo crec que més en les grans xifres, en els compromisos o presumptes compromisos en Europa o en els interessos que moltes voltes tenen els bancs, no tant en les persones que són al final les que nosaltres, Eva i jo i molts altres alcaldes i regidors hem d'atendre al carrer. Així ha arribat a dir un alcalde que la política local és la més dura que ha tingut que viure en la seva vida perquè li tenen que dir a la cara als veïns els seus problemes i ell li té que dir a la cara també als seus veïns que no pot fer molt més del que fa perquè no li deixen fer molt més del que fa. Entonces al final te tens que enfrontar als problemes dels teus veïns al dia a dia. Problemes greus. Problemes greus de necessitats bàsiques. En l'estat espanyol les necessitats bàsiques dels ciutadans no estan cobertes. Hi ha gent que es pot quedar al carrer sense res. Xiquets i xiquetes que no poden ni tan sols a vegades canviar-se unes ulleres o tindre el que en una societat moderna del segle XXI seria absolutament imprescindible. Sí, és la part de la política més dura, però jo crec que també som les persones més reconegudes, perquè també és la més agraïda, és que estàs en contacte directe en la teua gent, en els teus votants i en les persones que encara que notes que han votat tens que atendre. A la persona i potser no a les sigles, sinó que votem a l'alcalde o a l'alcaldessa perquè coneguem el seu treball de prop. Bé, ens queda poc de temps, però has parlat, Eva, fa un moment d'una plataforma nova que és Anem,
que és una plataforma cultural, no?, de divulgació del que fan els municipis, una ferramenta també per als municipis. Sí, és una eina que hem dissenyat des de la federació, que qualsevol persona que ens estiga escoltant se la pot descarregar, és una app que se pot descarregar en el mòbil, i el que fa és que dona informació sobre esdeveniments municipals, no necessàriament culturals, sinó poden ser culturals, esportius. N'hi ha pobles que ja posen ahir fins i tot el ban, perquè són pobles menuts, que li ve molt bé que, per exemple, saber la gent quan s'obri per a regar, quan se pot cremar, i realment nosaltres l'havíem dissenyat. En un principi pensàvem més en esdeveniments culturals, però al final, com que l'hem anat acoplant a les necessitats dels pobles, funciona molt bé. La veritat és que tenim en aquests moments ja més de 160 municipis adherits de totes les comarques, pobles menuts, pobles grans, grans ciutats, i també ve molt bé a l'hora de programar i de planificar cada municipi, veure què van a fer els altres municipis del teu voltant durant aquests dies, perquè així tu no contraprogrames, i cada persona la porta en el mòbil i te geolocalitza i te diu els esdeveniments que fan en 10 quilòmetres al teu voltant. Una ferramenta útil per als municipis i també per als usuaris. Anem. En nom de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, gràcies Quico Fernández, alcalde de Sagunt, i gràcies Eva Sanchis, alcaldessa de Godella, per estar així avui. Moltes gràcies a vosaltres.